L'ofici del director i del dramaturg cada vegada van més imbricats l'un amb l'altre. La idea que es té de quin ha de ser aquest dramaturg o aquest director del futur és aquesta persona que concep una història i busca el seu propi camí, el que és l'òptim, per poder-la materialitzar. Ja et dic, sigui en paper, sigui en escena. La direcció, un director o una directora, ha de ser psicòleg, pedagog, plàstic, quasi bé escenògraf. El que fa és compondre tots els elements, totes les disciplines escèniques que hi ha a l'escenari. A l'escola el que ens importa molt són els projectes. El projecte com a activitat a l'escenari. Un director o una directora ha de tenir moltes eines per fer aquesta composició a l'escenari, però si l'alumne no descobreix que necessita tècnica, no l'aprendrà mai. Aleshores, el fet d'abocar-lo a l'escenari, d'abocar-lo a la textualitat, d'abocar-lo a uns objectes, el fa sentir que necessita tècniques, que necessita assignatures teòriques, etc. I aleshores ho aprèn molt més ràpid. El dramaturg és el narrador, aquest narrador escènic o aquest narrador textual, que és el primer que té la idea, el primer que sap articular o ha de saber articular quina és aquesta idea, donar-li una forma i una forma que tingui una eloqüència en base a quin és el seu interlocutor. Un interlocutor que no és un espectador a qui s'ha de complaure, però sí que és un espectador a qui s'ha d'arribar. La metodologia de l'Institut del Teatre és tan diversa com la que poden impartir cadascun dels seus professors. L'equip docent és molt ampli, és molt divers, és transversal, i a un dramaturg li interessa tant el que li pot ensenyar un professor de dramatúrgia com el que pot aprendre en una classe d'interpretació, d'escenografia o d'il·luminació. Se subministren unes eines, es proporcionen unes tècniques, uns procediments, però en última instància el que cal és descobrir la veu personal de cadascun dels creadors. El que ens interessa no és formar alumnes que segueixin uns patrons, uns dictats o unes doctrines, perquè això ho pot fer qualsevol. A nosaltres el que ens interessa és que això sigui un viver de creadors, un viver on apareguin noves veus. El que interessa en una escola com l'Institut del Teatre és descobrir tot allò que encara no sabem que pot passar en el món de les arts escèniques i, per extensió, en la nostra pròpia realitat. Un creador en el món de les arts escèniques no es pot plantejar la feina com un pintor, com un escultor o com un arquitecte. Un director, un dramaturg, un actor, no és res per si sol. Ha de treballar sempre de forma col·legiada amb la resta de professionals que formen part de la nòmina teatral. I és l'Institut del Teatre el lloc on els professionals es poden fornir amb aquesta perspectiva totalment global de les arts escèniques. El pas per l'Institut del Teatre, en el fons, va ser com una passada, no? Jo venia d'una formació una mica més reglada, vaig conèixer una noia, em va també portar per casualitat de la vida en una sala d'assaig de teatre. Llavors, no tenia ni idea de què era el teatre, gairebé no havia anat mai. Sempre ho veia com una mica una cosa carca, el denostar una miqueta, però vaig entrar en aquella sala d'assaig i vaig flipar. Em va encantar. O sigui, vaig trobar com, hòstia, això és màgic, el que està passant aquí mola molt. I de seguida vaig dir, jo vull. Em vaig apuntar a l'institut i just quan vaig acabar l'institut, o una miqueta abans, vaig, diguem-ne, abandonar tot el meu passat en l'audiovisual per dedicar-me només al teatre.